La Pirinenca, un podcast no apte per conformistes. Impulsat per la Joventut Comunista de Catalunya i presentat per Glòria Romero. Ser queer em va salvar la vida. Sovint entenem la dissidència com una mancança, però quan miro enrere veig que ser queer em va empènyer a innovar de manera diferent. Em va obligar a traçar camins alternatius, em va despertar la curiositat, em feia preguntar-me, això és suficient per a mi? Ou Champong, escriptor vietnamita. Hola, pirinenques, què tal? Com esteu? Nosaltres avui venim amb un regust una mica agradolç. Toca acomiadar-nos. Potser és una mica sec dir-ho així tot just comença el capítol, però és la veritat. Avui posem punt i final a la primera temporada de La Pirinenca. Han estat uns 7 mesos de notícies que ens han fet perdre la paciència més d'un cop. I malauradament, aquest últim episodi no serà una excepció. El món segueix girant del revés i nosaltres no ens podem estar de repassar-ho. Així que, per últim cop, aquesta temporada, prepareu-vos per enfadar-vos. Comencem amb el repàs de l'actualitat de les darreres setmanes. Vallcarca resisteix l'embat gentrificador de Collboni i atura un macrodesnonament. Feia setmanes que les veïnes i les organitzacions populars de Vallcarca alertaven contra el nou atac de l'Ajuntament de Barcelona, encapçalat per Jaume Collboni, per executar un macrodesnonament de 3 blocs de pisos. Aquest dimarts, centenars de persones es van mobilitzar i van aconseguir frenar temporalment l'expulsió, obligant el consistori a suspendre-la fins a obtenir una ordre judicial. L'associació veïnal Som Barri denuncia que la justificació oficial dels infrahabitatges no és més que una excusa per desallotjar famílies i preparar el terreny per al pla urbanístic de Vallcarca, un projecte de requalificació urbanística que representa la continuïtat de la gentrificació capitalista i l'especulació immobiliària que expulsa la classe treballadora del barri. Tot i que el síndic de Greuges ha reclamat la paralització immediata dels desallotjaments, Som Barri alerta que aquesta és només una batalla i que la lluita per defensar Vallcarca i el dret a l'habitatge digne continuarà. Més de 600 palestins assassinats en 5 setmanes mentre esperaven ajuda humanitària a Gaza. En només 5 setmanes, més de 600 palestins han estat assassinats mentre esperaven aliments en punts d'ajuda controlats per la Gaza Humanitarian Foundation, una ONG recolzada pels Estats Units i Israel que molts denuncien com una eina per mantenir el control sobre l'ajuda humanitària. L'exèrcit israelià ha atacat reiteradament persones desplaçades i famílies que busquen refugi, causant també la mort de 17 persones en un recent bombardeig a un edifici al barri de Zaytun. Mentrestant, a la Cisjordània ocupada, l'estat genocida utilitza la destrucció de cases i la denegació de permisos de construcció per expulsar la població palestina i expandir els seus assentaments, convertint l'urbanisme en una arma més de la seva política colonial. La proposta d'altar el foc, impulsada pels Estats Units i anunciada per Trump, no atura ni la violència ni l'ocupació, i la situació a Gaza segueix sent un crim de guerra amb complicitats internacionals. Multitudinària marxa LGTBIQ+ a Budapest desafia la repressió d'Orbán. Milers de persones van sortir al carrer el darrer dissabte 28 de juny a Budapest per defensar els drets i la llibertat del col·lectiu LGTBIQ+, tot i la prohibició imposada pel govern ultraconservador de Viktor Orbán. Amb un ambient festiu, però ferm, la manifestació va recórrer al centre de la ciutat, encapçalada per l'alcalde que va desafiar directament Orbán, autoritzant i participant en la mobilització. Malgrat les amenaces de l'extrema dreta i les maniobres policials per bloquejar la marxa, la protesta va transcórrer sense incidents. Aquesta acció és un exemple clar de la lluita contra les polítiques autoritàries i homòfobes que el règim d'Orbán vol imposar a Hongria. I en aquest últim episodi de la temporada tenim un plaer enorme, rebre Gemma Polo i Clàudia García Alvea de Roba Estesa. Fa mesos que ens van anunciar que aquest 2025 serà l'últim any de la banda després de gairebé 15 anys sent un referent pioner imprescindible dins de l'escena musical de Catalunya. Parlem amb ella sobre com ha estat el camí, els reptes d'una indústria que les margina quan no li convé i la celebra quan li interessa, i la força que suposa ser dissidents en un món que busca destruir tot allò que surt de la norma. Us convidem a quedar-vos amb nosaltres just després de la pausa antipublicitària. Has passat calor aquest estiu? Les grans empreses són les responsables del 71% de la contaminació mundial. Lluita pel nostre futur. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya.
Avui, per acomiadar la primera temporada de La Pirinenca i també per acomiadar-les a elles, no ens enganyarem, ens fa molta il·lusió comptar amb Gemma Polo, que no Ana Polo, perquè jo sempre em lio. Aquestes alçades de la pel·lícula... Sí, però és com... Sento molt amor per ambdues, per tant... Cute. Me n'oblido. Cantant de roba estesa, per si no ho havíeu endevinat. I Clàudia García Alvea, la seva violinista. Què tal? Com esteu? També calor? Mira, jo si em deixes deixo fer-me així perfectament. amb l'Albano, jo ja sóc feliç. Pues perfectíssim. Jo us he de dir que l'altre dia, preparant-me per l'entrevista, vaig flipar perquè, clar, jo més o menys pensava en l'any en què havíeu començat i més o menys tenia una idea de quan havia sigut, però vaig dir que era el 2011 i vaig flipar una mica perquè jo el 2011 no tenia ni 10 anys. Quan passen aquestes coses, moltes dies aquí. Em sentim I vaig quedar com, oh, uau, Dios. I a sobre, A clar, veure, és que Hem de dir nosaltres també que érem nosaltres molt també érem peques. molt petites. ja, a banda, també. Tenia 16. I jo encara no estava al projecte, però també tenia 16. També tenia Tenia 16. 16. Sí. Clar. Que fort. Clar. Que també com durant tot aquest any, des que vau anunciar pues, que plegàveu i tal, com esteu sortint molt als mitjans, no? S'està parlant molt estem perdent un gran referent com del programa musical. En aquell moment, clar, sent tan pegues el 2011, quan vau començar, se us va passar pel cap, rotllo, que un dia seríeu referents i com heu conviscut amb aquesta etiqueta al llarg de tot aquest temps? Al començament, jo, almenys, quan vaig entrar a Robestesa, per molt que era fan de l'Ai Carai que era en aquell moment, pues això, jo vaig entrar el 2014, era més una sensació de som unes col·legues que ens juntem per fer música, passar-nos-ho bé i participar de la indústria musical, si es pot dir així, però des d'un context molt underground, molt de llocs autogestionats i per la família i les amigues, no? Una mica. Llavors, jo crec que quan vam fer més el salt va ser quan vam fer el primer disc amb Descalces, que ja vam començar a trepitjar els escenaris més totxos, ens vam posar... O sigui, vam tocar més a peus a terra amb què era formar part de la indústria musical i tot l'entramat que hi ha pues, en què tu deies pues, en clau de gènere també, no? De trobar-nos molt de sobte soles en el panorama. Jo sí que tenia la projecció de ser un antecedent, la veritat. Ja deixaré de fer-me la persona humil que No toca. que no esperava res. Sí, jo ho esperava tot. Ho esperava tot, però no sabia com es feia, aleshores. Si tu et mires, vull dir, era en plan, Gemma, aleshores vol dir que tu, quan tenies 16 anys, ja estaves treballant perquè aquest projecte agafés l'envergadura que ha agafat. Efectivament, no, perquè era incapaç d'imaginar-ho. Però sí que jo puc reconèixer una llavor de veure, anar de festa, ser adolescent i anar a concerts d'Obrint Pas i veure la magnitud d'Obrint Pas per ficar un referent molt clar i una mica més genèric i dir, sí, jo crec que sí que volia que el projecte arribés a algo similar, a nivell de números de persones en un concert, a nivell de discografia, a nivell d'implicació col·lectiva, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, de sentir que estàs de públic en un concert i que allò va més enllà d'aquell concert. I més enllà de tu, que és un projecte una mica Que més... traspassa. Sí. Treballàvem en aquella direcció, però no ho tinc gaire clar, la veritat. Que l'altre dia vaig anar al Serrana Queer i hi havia les Silvestres, que són tres... és un projecte xulíssim de l'Eura. I una cosa preciosa, amb veus, amb polifonies, amb cançó tradicional, i em va vindre una col·lega i em va dir m'ha recordat molt a Robestesa, i jo he pensat, als inicis de Robestesa jo havia pensat, però què dius? O sigui, això està superproduït, això és superincreïble, això com té uns nivells molt alts de producció i de projecte, i nosaltres érem tres que tocàvem amb un xembé i un pal de pluja, què m'estàs contant? Així que, bueno, de la projecció a la realitat hi havia salts bastant grans, però sí, why not? Why not? Us he preguntat per l'inici i segona pregunta ja us pregunto pel final. Quina és la reflexió decisiu, que ja la vau compartir una mica per xarxes i tal, que us va portar al final a posar fi a Robestesa? I per què ara? No, que l'any passat va sortir l'últim disc, etcètera. És una mica que trist. Doncs posar-nos a nosaltres pel davant, jo diria, com les nostres vides, els nostres cossos i
per molt que estem supercontentes de com va anar tant la producció com el llançament de l'últim disc i també internament estàvem en un moment doncs, que estàvem com reconciliades una mica després de que haguessin marxat persones del grup i passar aquest procés de transició estàvem com tornant una mica a connectar amb això i va ser jo crec que va ser una experiència increïble i un resultat també del que estem molt orgulloses, no? Però bueno, també la indústria. La indústria. Ja arribarà. Bueno, no que sigui la responsable de la indústria, però bueno, que al final una sèrie de factors externs també fan que no sigui del tot sostenible tota l'estona un projecte en el qual nosaltres estem al peu del canó treballant, posant el cos, les hores i havent de conciliar-ho amb altres coses també. El problema no és la indústria, és la conciliació i és l'economia. O sigui, és la nostra relació amb la indústria. Vull dir que la indústria pot ser més o menys problemàtica, però el problema és que del 2020 al 2022-23 roba estesa pel projecte que hauria d'haver-se estabilitzat i això no va passar. Aleshores, si un projecte no s'estabilitza després de gairebé 10 anys, la feinada que has de fer i els ingressos i les inversions que has de fer són estratosfèrics i ho has de combinar amb altres coses com la frustració, com les energies, com la gent que forma part de l'equip, aquestes coses externes que estava mencionant la Clàudia, i és aquí on la relació comença a ser més problemàtica. Que també vosaltres, com la vostra forma de treballar entre vosaltres, és el que tenim una organització com molt horitzontal, com en processos molt col·lectius. Em sona que també les lletres les fèieu com en un drive compartit. I també entenc que és una forma molt més autèntica, però molt més llarga i lenta de fer-ho tots i s'enquista una mica més, entenc. Bueno, enquistar no sé si és la paraula. Perquè la portem superbé, o sigui, som totes tan exigents i tan neuròtiques que ho portem bastant bé, això, de treballar juntes, perquè els nivells estan bastant regulats. Són altíssims, però estan molt regulats. Sí, jo crec que nosaltres ja vam créixer i en la nostra adolescència i vam construir molt la nostra identitat a través de processos col·lectius i per nosaltres ha sigut com un procés molt natural fer-ho tot col·lectiu, realment. Sí. I organitzar-nos, òbviament, requereix una organització i treballem molt per comissions i... Comissions d'una persona. Com a persona sola, tota aquesta feinada, o sigui, seria inviable. Vull dir que realment... Que ara justament hi ha gent dient, en plan, sí, bueno, i ara traureu projectes individuals i és el rotllo, ni muerta! Ni muerta! O sigui, la fanyada que és, i 105, que ja distribueixes més la responsabilitat i és una cosa molt més lleugera. No és el mateix prendre una decisió tu sola i que en allò vagi el sí o el no de les coses que fer-ho entre 5, que és que, bueno, tenim fruits, guai, entre 5, tenim pèrdues, bueno, doncs xica, entre 5 també, no? Sí. Sí. No, que és molta feina per fer-ho persones soles o tens... Sí. També us anava a preguntar que em sembla molt xulo que amb la vostra discografia una mica es pot com visualitzar com l'evolució, com una mica del programa com social a través de la dècada, diguem-ne, tot i que ha sigut una mica més, però de la dècada, com per començar un feminisme com... La tornada del feminisme a través de la dècada. La dècada. Una tesi doctoral. La faré jo. Endavant. Jo et passo tot el material. Sí, és. Com començar per un feminisme com molt combatiu, però que evidentment ha anat evolucionant una cosa com molt més radical, queer, etc. Com ha evolucionat el vostre marc ideològic en tot aquest temps? I heu sentit com... Sentíeu com la responsabilitat d'haver-vos d'anar actualitzant en el que fèieu? La responsabilitat no, però jo crec que era algo que passava. Vull dir, que nosaltres... O sigui, que Roba Estesa comença fent fotos per així i nosaltres rebem missatges a Instagram de penya que ens diu hola, soc una xica trans i a mi això, la veritat és que no m'acaba de representar només perquè ho sapigueu, perquè m'agrada molt la vostra música, però i aleshores es fan una assemblea i es diu doncs deixem de fer això, no? Sí, punt. Vull dir, no hi ha una mena de... No hi ha una responsabilitat, hi ha una... Una consciència. Una experiència càrnica i totalment situada dels feminismes en aquest cas, que podríem haver set unes terfes i Roba Estesa haver-se convertit en un grup de ties white
Carles, no sé, un nom així molt català, ara no em surt. Orriols. Orriols. I haver renunciat a tot allò, però és que ens estava passant a nosaltres també, vull dir, jo no puc dir que això no li passa a roba estesa, perquè jo ara em relaciono amb el món des de lo no binari, és com en plan, efectivament. El que sí que hi ha és una consciència de que el que fem té un impacte i en aquest sentit sí que tenim una responsabilitat, no? Sí, de que, bueno, agafem un micro i el que diguem a dalt de l'escenari doncs tindrà un impacte en el públic, en la societat o en el context en el que ens movem, no? Jo he de dir, però, que em fa una mica de pena que deixessis de tocar La Pagesa, perquè és, literalment, per mi és top hits. M'agrada moltíssim aquella cançó. També està amb hates. No, però jo què sé, doncs mira, La Pagesa justament és un tema que obre algunes ampolles, perquè la lletra és extremely problemàtic. És extremely problemàtic. Fins que no sigui camp, nosaltres no podem seguir tocant això tranquil·lament sense poder fer 3 peus de pàgina justificant que això s'ha escrit. Aleshores, com que els bolos no són moments de justificació i els discos tampoc, i les entrevistes, si no ens les fas tu, doncs tampoc ens deixen explicar-nos gaire. Aleshores, podríem seguir tocant La Pagesa? Efectivament que podríem. Per què? Perquè és un tema nostre. Ara, pues, per altres motius hem decidit deixar de fer-ho, però pues, perquè jo no tinc ganes de justificar-me. Sí, però no passa res amb La Pagesa en si. O sigui, crec que les coses... Sí, si s'entenen en el context on neixen. Us volia treure un altre tema perquè quan us vam fer l'entrevista l'any passat me'n recordo que tu em vas dir una frase que vaig destacar molt, que és el tema aquest de... A veure què vas dir. Què em vas dir? Que a l'inici... Cada vegada que em diuen això... Espera que reviso. No, revisar què? Si jo tinc una memòria... No, revisar en plan recordar... Ah, vale. Ja, per això. Pues... Em diràs alguna i diràs, sí? Mira que xulo com... Pues ara fliparàs, ara redescobriràs. Que va ser una cosa així com, al principi quan érem més normatives o més hegemòniques, tothom ens estimava i rebia molt reconeixement i molts premis i érem la hòstia i estàvem a totes les festes majors i que guai, i mentre ens hem fet més radicals tot això s'ha anat diluint i no ha sigut així. I l'altre dia pensava en això que em vas comentar i també vaig com lligar-ho al fet que per molt que ens encanti dir que ara estem millor que fa 10 anys, la realitat és una altra, com ara ser fatxa no dona por i d'alguna forma jo vaig lligar com aquestes dues qüestions de dir no només és que vosaltres us torneu més o molta part del moviment social, etc es torni més radical, sinó que el món en si es torna... O sigui, ara que el radical en teoria és ser nazi. És que no sé si el mainstream... És a dir, no sé si Obrim Pas era mainstream. Saps què t'ho vull dir? Aleshores, jo últimament estic fent una mica aquesta traducció, perquè per mi hi ha un factor aquí que tota l'estona ens estem deixant, quan fem una anàlisi del panorama cultural, que és el creixement tecnològic. Que és, i això implica una economia i moltes... O sigui, el creixement tecnològic em refereixo a les maneres de produir, les maneres de produir directes, la manera de produir música, la manera de produir discos, la manera de produir contingut digital, que abans no existia el contingut digital. Aleshores, hi ha tota una esfera que impacta directament en la cultura, que abans tu parlaves de cultura popular i parlaves de concerts de la cultura popular i parlàvem de barraques i de festis autogestionats i els ajuntaments potser contractaven una cosa molt petita, molt local, però no tenien la responsabilitat plena de portar la música mainstream, perquè la música mainstream era, no sé, una altra cosa, Andy Lucas. I en canvi ara nosaltres estem exigint als ajuntaments que portin música en català i que ens contractin a nosaltres i que ens contractin a totes, no? I això fa potser 10 o 15 anys doncs, hi havia una nit que hi havia doncs, la pegatina Bongo Botraco, la trova Kung Fu i era el producte local. I això no era mainstream, encara que tingués una nit en un espai de la festa major. Aleshores, i ara és totalment al revés, les festes majors estan plenes de tiets figaflaues, buinetes, muixques, julietes, vull dir, que això això sí que és un canvi loco. Què passa? Que tot això, tot això és també fruit de un creixement o una inversió o un canvi de la producció
i que exigeix unes economies que abans, si tu feies festes majors de festes populars, de barraques i de tal i de tul, doncs els bolos no costaven més de 3.000 euros. I ara els bolos són caríssims i els ingressos són caríssims i tot és caríssim, i tot això ho deia perquè... per lo dels fatxes. Exacte. Joder, macho, maricón. Tot sempre acaba tornant. Que no sé si podem fer aquest tipus de traduccions, perquè ara estem parlant d'uns altres codis, i per mi no és fatxa el que ara és mainstream, igual que no era fatxa el que abans era mainstream. Potser és un producte més blanc, potser és un producte més neutral, potser està més d'acord amb unes hegemonies que formen part de lo productiu o de la productivitat i no de l'esperit crític, però això també és una cosa que podem posar molt en dubte, però no des de lo fatxa, perquè no, vull dir, tot i això seguim tenint uns ajuntaments que programen música en català, vull dir, si estigués lo fatxa, a Catalunya no estaríem programant música en català i aquí sí que hi ha hagut un canvi. Parlem de la indústria. Vinga, ara que he fet aquí l'exposició. Exacte. Us volia preguntar si creieu que hi ha un fort moviment sindical i de classe dins del sector, dins la indústria. No. Del sector musical? No. No. És impossible que hi hagi un moviment. D'aquí em canvio la samarreta, em fico la samarreta de l'ESMAC. És molt difícil perquè és un món extremadament... O sigui, el món de la música és un món extremadament precaritzat i extremadament fragmentat, i no és el mateix les necessitats que tinc jo com a cantant de roba estesa, que és una SL, que el concertino de l'orquestra de l'Auditori de Barcelona o de la Universitat de Cervera, viola número faristol 5, que un profe de música d'un poble de la Vall Fosca. Aleshores, tot està molt fragmentat dins del món de la música. I després on es mouen els quartos és entre relacions mercantils. Aleshores, és molt difícil que tu demanis drets laborals sent una entitat mercantil. Però que alhora si has de ser una entitat mercantil és perquè no hi ha una regularització Efectivament. dels drets laborals, no? En plan, que és com una mica un peix que es mossega la cua, que sigui des de lo públic es regularitzessin pues això. Que hi ha coses regularitzades, però ningú els hi fa cas, tampoc. Vull dir que tampoc és en plan... Sí, això. Un petit apunt. En plan, bueno, com altres models que es poden fer a França o... I que aquí, a més, a molt poca gent li interessa sindicalitzar. O sigui, a molt poca gent li interessa tindre drets laborals. Això també és una altra realitat. I creieu que és més difícil... Següent pregunta. La frase, l'any que me tires. L'any que me tiré. Gemma, te'n recordes quan em vas dir? Bueno, però perquè també estem tenint unes maneres d'entendre el viure de la música que estan molt més a prop de les dinàmiques yanquis que de les dinàmiques de la cultura popular, no mediterrànies, però de la cultura popular. Aleshores, els yanquis no tenen drets laborals, tenen contractes que ofeguen els artistes, però els artistes guanyen molt, però inverteixen molt i són uns altres tipus de relacions que no són les de la cultura popular, ni del teixit de base, ni de fer barri, ni de fer algú que tingui a veure amb tu, amb el teu entorn i amb les teves famílies. Però que a Catalunya sí que hi ha artistes que cobren com un yanqui, no? Diguem-ne. Per això mateix. Per això mateix. Tenia noms i cognoms. Sí. I el problemàtic és que deixem que passi. Sí. I creieu que és més difícil que se us pugui identificar, i ara com a músics, en general com artistes, qualsevol persona que sigui artista, és més complicat que se li pugui identificar com a classe obrera? Sí. Desenvolupa. Justifica tu respuesta. A veure, jo crec que encara hi ha una mica d'idea de l'artista lligada a la idea del geni. Ara me'n vaig al segle XIX, però... Filosofia. Perquè la filòloga, a la musicòloga, que ara... Però bueno, al final és un concepte que socioculturalment encara el tenim molt lligat, no? Llavors, jo crec que per molt que el capitalisme justament ha capitalitzat molt aquest concepte i l'ha fet més un empresari que no tant un artista que es tanca el seu món i idea... I més amb tot el que deia la Gemma de tota l'evolució tecnològica que hi ha hagut en
la manera de produir música, no? Que hi ha molt més, quasi la figura de ens juntem, no? Com per produir això perquè ho peti a la ràdio, vull dir que potser sí que s'ha trencat molt amb aquesta figura de l'artista, almenys en el món de la música, parlo. Sí. Però, bueno, no és... A mi m'ha vingut això al cap, com per dir que costa més veure'l com un... I jo crec que també hi ha alguna del servei, que no per ficar-me... O sigui, no justament per legitimitzar el discurs del que ha de servir, de que tot ha de servir per alguna cosa, però sí que hi ha alguna quan tu formes part de la classe obrera en què el servei en si té a veure amb la comunitat, no en una cosa de servir al patró, sinó al servir a la comunitat, que amb això jo sí que hi crec, i aquí sí que rellisquem per totes bandes molts dels artistes. Que això no vol dir fer servei comunitari, vull dir que pots estar com un llum i fer merdes que no serveixin per res, i a mi em semblaria superlegítim. Però fins i tot aquestes merdes que no serveixen per res han de fer feliç algú que vagi més enllà de tu. O algú que vagi més enllà de tu. Vull dir... Sí, i després... Aquí ara jo connectant amb les monges, saps? En plan... Ja. I després que també, amb el que dèiem abans, de que necessàriament ens hem de o fer autònomes o treballar a través d'intermediaris per poder-nos assegurar i fer concerts, o fer una... entitat legal. Exacte. Com que no estem formant part de la regularització pública, o no sé si ho així, però vull dir que crec que això també pot fer que no entrem en aquestes lògiques de la classe obrera, sinó que tu, sent una SL, de sobte puguis disparar el teu producte i inflar el teu preu, i de sobte ser un grup que té un catxet el 80% més elevat que la resta de grups, no? Vull dir com... Ja, el tema dels catxers és una cosa que a mi em trenca molt... El que no acabo de... Bueno, no entenc, no sé si vosaltres... Vale. No. Perquè, bueno, perdó, que t'interrompo. No, això volia dir una mica, no? Com que hi ha aquesta... Que no estem amb les mateixes lògiques, jo crec, a nivell legal. Llavors això ens desconnecta una mica d'aquest món obrer. Això per qui no s'ho curra, vamos, perquè tu pots currar i estar connectat. Vull dir que també hi ha alguna de voluntat que molta penya que si no ho fas perquè no vol, no perquè no pugui. Hi ha molta gent que no pot, però si no pot connectar-se tampoc pot pujar un caché. Vull dir que tot està en els seus contextos. I si parlem de diversitat, jo he de dir que crec que l'etiqueta Bibolli us la vaig escoltar vosaltres per primer cop. O sigui, no crec que no l'havia escoltat com a tal. Al final heu transmès com moltes experiències molt pròpies, específicament de persones bisexuals o lesbianes, etc. Des de la tendresa a la pena i passant per l'eludisme. Creieu que és una part del col·lectiu que sempre havia sigut representada de forma com molt unidimensional? O sigui... Tu per jo també portes una cosa. Jo, en relació al que dèiem abans de la... En sèrio? Sí, clar, sí. No sé què era una lesbiana. Sí! I monja, no? Segurament. En la revisió constant que hem fet nosaltres de manera molt orgànica, vam incorporar la cosa... el terme bibolleres o incorporar l'UBI per visibilitzar-ho en un moment en què nosaltres també estàvem posant consciència en això i en com lo bisexual des de lo LGTBIQ+, o sigui, quines violències han travessat a lo bisexual o quines opressions per visibilitzar-les també. I també com a visibilització de les nostres pròpies identitats i experiències internes, no? També us volia preguntar, en quin moment vau incorporar per primer cop el tema d'intèrpret de llenguatge de llengua de signes? Doncs això és la Sandra, que el 2016 ens va enviar un correu electrònic després de Barraques de Banyoles. Barraques de Banyoles, sí. What a place. What a place. I ens va dir m'agradaria molt fer d'intèrpret amb altres. I nosaltres en plan, genial, xuli, vine. I ja està, i vam quedar un dia, vam quedar diversos dies, i al final es va incorporar com fixa, i sí que hi van haver les reflexions de no estarà aquesta figura, no volem que estigui
apartada amb un lateral, volem que estigui central, volem que sigui una figura compartida amb la veu principal, tal. Aleshores, bueno, va ser bastant orgànic i sincerament, i també humilment, no ho vam buscar, no ens havíem plantejat mai que hi hagués una traducció o una interpretació en llengua de signes damunt de l'escenari. I res, i després de l'Alessandra va vindre Leiden i ara estem orfes de llengua de signes, però per l'última estesa hi haurà llengua de signes. Però tot i que no us ho plantegéssiu, sí que té mèrit que continués durant tant de temps, perquè jo no he vist a ningú altre amb aquesta figura. Quan les subvencions de llengua de signes ens l'han donat només una vegada. Això té mèrit, sostenir una cosa sense l'economia suficient. Sí, té mèrit i a la gent també li ha importat molt poc. Vull dir que mai ens han contractat específicament per això i nosaltres hem sostingut la metodologia, per dir-ho d'alguna manera, durant més de 7 anys, 5-7 anys, i no hi ha hagut tampoc ningú que revalorés allò com, ostres, o sigui, quan dic algú dic institucions, sí, se'ns han donat premis, però era com el projecte sencer i es feia la menció efectivament perquè era important fer la menció. Però tampoc ens ha sortit més fenya ni menys fenya per portar interpretant llengua de signes, vull dir que hi ha alguna cultural que tampoc... Que si ho tens bé i si no també, que és algo com fort, no? Bueno, que suda molt. Això és el que és fort. Que la gent se la suda molt, bàsicament, en general. Com socialment. Sí. Bueno. Sí, o sigui, jo crec que la gent, com a gent del carrer, el públic com que és una cosa que s'ha valorat molt. Sí. I que també alhora nosaltres hem pres consciència també de que la feina que hem acabat fent amb això ha sigut més de visibilització d'aquesta figura que no tant d'arribar... D'inclusió. Sí. Després de gairebé 15 anys de trajectòria, què ha canviat i que segueix igual de l'escena musical / indústria / com li vulgueu dir? Que segueix igual? I què ha canviat? Però segueixen igual moltes coses, perquè jo obro el meu iPod del 2011 i hi ha els mateixos tontos que hi ha ara. No, tontos no. Hi ha moltes coses que... No, realment han canviat moltes coses, el que passa que sembla que des de fora sempre estiguin els mateixos. Però allà darrere han canviat moltes coses. El que passa que han canviat per afavorir justament aquests mateixos. Vull dir que el problemàtic és això, que els canvis no són per afavorir altre tipus de representacions, altre tipus de músiques o altre tipus de maneres d'entendre lo cultural, sinó per coartar, o sigui, per protegir molt més les coses que funcionen i que donen quartos. Jo diria que el que ha passat és una mica això. Sí, ben bona anàlisi. No? En plan... Jo crec que abans del Covid estàvem com, vale, això va cap a un lloc, i de sobte, la pandèmia va com... Bueno, que hi va haver un punt de la pandèmia que semblava en plan, vale, a veure si això ens serveix per adonar-nos que les persones més vulnerables o més precàries davant d'una crisi encara ho són més, no? I Spoiler, no. De sobte el neoliberalisme va fer com un creixement com cap amunt i jo crec que això ha impregnat com els últims anys de, pues això, no? Les dinàmiques de la indústria. Llavors, bueno... També hi ha aquesta cosa com, bueno, que jo deia abans de lo individual, no? Com que potser abans hi havia una cosa més de les bandes de música, de portar instruments damunt de l'escenari. Això és una cosa que ha canviat, no? Que ara... Ja. És exòtic. Clar, és que jo com que tenia 9 anys en aquell moment, doncs tampoc ho vaig arribar com a percebre del tot. No, és molt loco. Sí. Que de fet també us volia preguntar que, com justament en aquell moment, doncs, quan hi havia molta banda, etc. Bueno, típic debat que portem 10 putos anys tenint de la música ha deixat de ser política a Catalunya, fa 10 anys teníem moltíssims grups que anaven a tope amb tot i ara ja no està, què hem fet, etc. És un debat que us hagi fet pal en escoltant o qual és el vostre hot take? Fa pal. És que ara estic pensant en, no sé, en el chapapote, saps? Sí, amb la pegatina implicant-se amb el lo del chapapote de Galícia. No, estic pensant en què diem que és polític i què diem que no és polític.
I si polític vol dir fer cançons que parlin sobre política, o si polític és posar-se damunt d'un escenari, o les dues coses alhora. Vull dir, a mi qui fa política, perquè a mi que faci política a 400 euros, doncs tampoc sé si em servia de gaire, saps què t'ho vull dir? Fa 10 anys. I a part, fa 10 anys la política que feien aquells 400 euros tampoc era una política gaire interessant. Sorry. Vull dir... I tampoc crec que la política que hagi fet Robestesa damunt dels escenaris hagi sigut res Life-changing. revelador. Vull dir, nosaltres agafàvem discursos que ja s'estaven treballant i que parlàvem a les nostres assemblees i a les nostres militàncies i en fèiem cançons. Però no érem agència de canvi, crec. I crec que ara tampoc hi ha... O sigui, que lo cultural... O sigui, és que la música forma part de lo cultural, però és impossible entendre que les agències del canvi són els petits engranatges d'aquesta gran estructura. Vull dir, és molt ingenu pensar-ho. I per què creus que es pensa tant? Perquè la premsa està necessita clickbait i qualsevol titular així una mica guarro, doncs ja serveix. Jo crec que això, i perquè també hi ha... Estic parlant amb veu. Perquè també hi ha artistes com reivindicant lo contrari, no? Jo crec que hi ha hagut discursos de... Nosaltres no fem política damunt dels escenaris, no? Llavors això ha generat com un binomi de 100%. què és fer política i què no és fer política damunt dels escenaris. I, bueno, nosaltres ho hem dit en molts moments, no? Que al final pues, aquests discursos també són polítics en el sentit de que diuen coses, no? I generen un impacte. I diu més que diguis que no fas una cosa que la facis. Sí, des del lloc en el que es diu, no? Perquè aquests discursos al final neixen des d'un privilegi, des d'unes dinàmiques que estan fent de referents també a un... El de dir que no fas política. Sí, exacte. Vull dir, perquè si dius això també és perquè t'ho pots permetre, no? Moltes vegades, en plan... El 100% de les vegades. El 100% de les vegades. El 100%. Vale, última pregunta. Quin llegat us agradaria deixar? Si és que el concepte de llegat us ressona. Sí que ens ressona. Jo crec que en 10 anys esperàvem que hi haguessin més bandes de ties. I això és una frustració, la veritat. O sigui, esperàvem que el llegat fos bandes de ties. I el llegat és 4 projectes que segueixen en les mateixes dinàmiques hiperprecaritzades de cupo, de subvenció d'igualtat terrible, i que segueixen sent la cosa especial i que segueixen sent la cosa femenina a la que se li fa menció i que no tinguem festis i festes majors i barraques i tutú i tata i titi. No estic parlant d'ajuntaments, sinó fins i tot d'organització popular, on el 90% d'un cartell és de paves, o sigui, són bandes de dies, i que això hagi esdevingut o comenci a esdevenir norma. Jo crec que això a mi m'hauria agradat que fos un llegat. Que 10 anys ja haurien donat per això. I no. I no perquè la gent no faci bandes, vull dir, bandes n'hi ha. Sí, no, perquè el que ha de programar no decideix no fer-ho. Sí, o perquè no hi ha les oportunitats, o perquè no s'estan movent les 3 fitxes que poden fer que... I quan dic bandes de ties i dic bandes de música que no sigui les mateixes 8 cançons tota l'estona i penya racialitzada a damunt dels escenaris fent música amb l'idioma que li surti de la punta del nas, amb la llengua que sigui. Vull dir, algo com una mica que tingui una mica més de reflexe de lo social, però això també diu que lo social a vegades, fins i tot lo autogestionat i lo esquerrà i lo doncs també està bastant encasillat i segueix sent molt machi. Doncs va, jo diré que el llegat que deixa Robestesa també són les cançons, perquè tenim una mica també aquest lema de la roba, com ho diu? La roba recull per a les cançons. I jo crec que és guai també almenys reivindicar-ho com a grup que hem fet coses molt diferents a nivell musical. Teniu uns himnes que te cagues.
I allà estan com a referents musicals també per qui se'ls vulgui escoltar i se'ls vulgui... Perquè a vegades també passa en general, no? Moltes vegades que tu fas unes cançons com a grup i pues, a unes persones se'ls hi queden unes, a unes altres les altres, no? I jo crec que si t'agafes tota la discografia doncs pots veure moltes coses molt diferents i ben enriquidores. Enriquidores. Llavors, bueno, allà estan. Sí, les cançons. Les cançons és el llegat, bàsicament. Les fotos, perquè no tenim vídeos. I els TikToks. Ja, els TikToks ja... Hi ha una època que estaves molt a tope, Va haver una època que estava molt a tope, però no va sortir bé la cosa. I és una inversió de temps altíssima. Que no està pagada. Si ens paguessin seria més divertit. Si ens paguéssim a nosaltres mateixos, volia dir. Es diu agafar-vos. Pues res, quina pena. Ai, ara em sento així que... Hem acabat així. Jo estic així que he fet una mudança i ja m'he oblidat de tot i ara he pensat en les guies que teníem per fer les entrevistes. Les guies que... No, però que vull dir que potser he ficat més de Gemma que de roba estesa. Però que com a roba estesa penso que sí que estem contentes i orgulloses i no és algo que estigui dient fora de persona. Sí, també ho penso i també ho dic, però ara m'he desconnectat un moment. Dissociat. Estava jo dissociada. I que tot i estar una hora regant de la indústria, jo crec que nosaltres som molt conscients del valor, del privilegi també i del regal que ha sigut poder viure durant uns anys, no íntegrament, però sí dedicar la nostra vida a poder fer cançons, discos, a muntar directes i a viatjar pels països catalans amb una furgoneta tot l'estiu, amb les nostres compes, i que és una experiència que molt poca gent es pot permetre o a molt poca gent se li dona l'oportunitat i jo crec que des d'aquesta part estem molt contentes, molt orgulloses i molt agraïdes amb la gent que ha fet durant tots aquests anys, no? I que l'altre dia fèiem l'exercici de l'última estesa, com seria el concert ideal per una persona que era molt fan de roba estesa el 2017. Doncs segurament hi haurien aquestes cançons i tal, i no sé què. I una persona que és aquest perfil de persona que s'ha enganxat a l'últim disc i que es compra tot el merch, però realment tenia 9 anys quan va començar. Aleshores el disc seria així. Aleshores, com aquesta perspectiva tan llarga de perfils tan diferents, crec que ens fa sentir molt plenes i que ens connecta molt amb el que sí que té a veure amb cultura popular, el que sí que té a veure amb teixit, el que sí que té a veure amb comunitat, que és mirar-se als ulls de la gent quan fas un bolo i no sentir que estàs allà tirant la canya a la penya. Tirant la canya? Estava dient els senyoros en general, de la manera que es relacionen amb el públic és des de lo seductiu, i nosaltres veure que en cap cas el nostre projecte tenia a veure amb això, sinó que tenia a veure amb alguna que ubicava una mica més energèticament al dalt i al baix dels escenaris. Preciós. Molt bé. Havia d'arreglar-ho. Ja estava bé. Cap problema. Doncs moltíssimes gràcies per venir en aquest estudi tan precari. No, està molt bé. Molt bé. Oh, vale, doncs està molt bé. Refugi climàtic. Refugi climàtic, potser m'estava tornant fa mitja hora. Ara l'aire ha funcionat. Ens veiem a l'última estesa. Ens veiem a l'última estesa, sí. Sí. Que guai. El senyor Salvador Illa Roca resta investit president de la Generalitat de Catalunya. No ens conformem amb pactes de misèria. Lluitem pel que és nostre. Tenim tot un món per guanyar. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya. Ara sí que sí, pirinenques. Hem arribat al final de la primera temporada del podcast. No podíem deixar passar l'ocasió sense agrair a tothom que ho ha fet possible. En primer lloc, gràcies a tot l'equip de la Pirinenca per estar al peu del canó. Els nostres tècnics d'imatge i so, editors i co-creadors de contingut per a xarxes socials, Omar Jiménez i Roger Asensi. El nostre dissenyador gràfic, Ivan Cruz, el nostre ajudant per a 1001 ocasions, Marcel Nos, i el pseudotècnic, co-guionista, ajudant i primeríssim convidat, Albert Blasco.
També volem agrair a les companyes Lucía Aliagas per les seves recomanacions culturals i la Irene Garcia per posar veu a les falques i sintonies del programa. Un agraïment immens també a tota la militància de la Joventut Comunista de Catalunya per implicar-se en aquest projecte d'una manera o una altra i a Comunistes de Catalunya per oferir-nos l'espai i el material tècnic indispensables per fer-ho realitat. Gràcies també a totes les convidades i convidats d'aquesta primera temporada per compartir el seu temps i reconeixement. OCTI de Sostre Cívic, Sandra Vilaseca, Adrià Riu, Glòria Rivera, Baja Geradat de Comunitat Palestina de Catalunya, Genís Vives de l'Escola de Formació Guillem Agulló, Pol Salvador, Adelina Escandell, Abu Bassono i Àlex Verdezo de Pobla Íntegra, Jaume Sánchez de SOS Baix Llobregat i Plataforma Ribera Salines, la Síria Martínez del Centre Iridia, l'Àngel Camacho de Crida LGTBI, Víctor Ríos, Maria Candel i, per últim, Gemma Polo i Clàudia García Alvea de Robastesa. I sobretot, gràcies a tu, que estàs a l'altra banda de la pantalla i ens has escoltat, acompanyat i donat suport. En temps difícils, quan tot sembla anar de mal borràs, recorda que només organitzant-nos i caminant juntes podem transformar-ho tot. La lluita continua i l'esperança també. Ens retrobem després de la no tan breu pausa antipublicitària. Escalf, camarades, i arrojar els guiris amb aigua aquest estiu. A la Joventut Comunista de Catalunya organitzem la joventut, construïm l'esperança.